Les serps invasores estan acabant amb una espècie endèmica de les pitiüses, la sargantana. D'aquesta frase podem treure diversos conceptes que hem de tenir en compte per entendre la problemàtica per la qual aquesta campanya «Sos salvem la sargantana pitiüsa» s'ha posat en marxa. Primer de tot, sentim la paraula serps, però quines serps estan causant aquest problema? Com ha arribat fins aquí? Si veig una, què haig de fer? Primer de tot, anem a començar per veure per què la presència de serps a les pitiüses és una novetat. Com a tota illa, les espècies que hi són presents només hi poden arribar de dues maneres, pel seu propi peu, ja sigui volant o caminant en ponts terrestres que connecten els continents amb les illes, o bé sent transportats per materials que van a la deriva a la mà. Un altre exemple d'aquest transport per via marítima seria la colonització de les illes per part dels éssers humans. Amb els barcos que utilitzem per viatjar solen venir petits polissons com són rates, insectes i d'altres que a l'arribar a port baixen a terra i s'escampen per allà on poden. També aquest transport pot ser intencionat i tindríem com a exemples animals com són els gats, els cans, les ovelles, cabres, genetes, etc. Aquesta introducció intencionada, o sense voler, de certs animals el que causa des dels principis dels temps és un desequilibri dins els ecosistemes que ha dut irremeiablement a extincions locals de certes espècies fins a arribar a un nou equilibri. En aquest sentit, a Mallorca i Menorca, la introducció de serps i altres depredadors per part de l'home fa ja temps, el que va causar va ser la quasi desaparició de les espècies de sargantanes presents a aquestes illes, deixant a dia d'avui només una única espècie, que és la sargantana balear o Podarcis lilifordi. Aquesta ha desaparegut de les illes principals, és a dir, de Mallorca i Menorca, però encara perdura a Cabrera i altres illots d'aquestes dues illes. Per contra, de forma sorprenent a Eivissa i Formentera, tot i també la introducció de depredadors com poden ser rates, gats i altres, mai va arribar a establir-se cap espècie de serp i també, de manera sorprenent, la sargantana pitiusa o Podarcis pitiusensis ha perdurat tant en els illots com a les dues illes més grosses. De fet, aquesta manca de serps el que va generar des d'antic és que es considerés que la terra d'Eivissa tenia propietats màgiques que espantaven les serps i es va inclús arribar a comercialitzar l'imperi romà. Aquesta situació, però, ha durat fins a dia d'avui, però és a partir del 2013 oficialment quan es constata la presència de serps a Eivissa. Pocs anys després, aquestes també acabarien arribant a Formentera. Actualment, els dos culpables de que les sargantanes espitiuses estigui perdent gran part de les seves poblacions són, per un costat, la serp blanca o d'escalera en castellà, Zamenis escalaris, i la serp de ferradura o culebra de herradura en castellà, Hemorrhois hippocrepis. Ambdós són molt diferents i és fàcil identificar-les una volta que coneixem com són. Així que anem a començar, no? Com són aquestes espècies? Primer de tot tenim la serp blanca, que rep el seu nom pel color blanquinós que tenen les cries, el qual es va perdent cap a color més foscos a mesura que l'animal va creixent. Una manera fàcil de recordar-se quin aspecte fa és utilitzant el seu nom en castellà, serpiente d'escalera. Si mirem dues imatges, una d'una cria i una d'un adult, podrem entendre més o menys d'on ve aquest nom. En el cas d'individus juvenils trobam un patró a l'esquena que és molt similar a una escala, amb dues línies paral·leles al llarg del cos i d'altres horitzontals que el van travessant. A mesura que aquests individus el que fan és créixer, què passa? Que aquestes dues línies paral·leles es mantenen, però les horitzontals es va perdent. És a dir, només ens quedaríem amb el que serien les línies de l'escala, no? Suport de l'escala. Per una altra part tenim la serp de ferradura, que sol tenir una coloració bastant més fosca durant tota la seva vida, a diferència del canvi de color que té la serp blanca. A més, té un patró molt diferent a la serp blanca i per tant és molt fàcil identificar-la per descarte, si no trobam les característiques de l'altra espècie. De totes maneres, en cas de dubte, aquesta espècie té un patronatge molt més sofisticat que no la serp blanca, que és quasi llisa, i presenta unes taques dorsals en forma ovalada, com si fossin dos ferradures que s'uneixin pels seus extrems. Ninguna d'aquestes dues espècies és verinosa, per tant no han de tenir una especial por, i com qualsevol altre rèptil tenen unes èpoques de major activitat i unes de menor. És a dir, serà més fàcil veure-les a mitjans finals de primavera, tot estiu i mitjans de tardor, que no a l'hivern, que és quan s'amaguen per hivernar. En cas que en detectem alguna, tant si està viva com si està morta, el que hem de fer és cridar en el 112. Perquè estigui morta no significa que no sigui necessari avisar.
De fet, la seva ubicació el que ens permet és conèixer a quin ritme s'està distribuint i saber si ha arribat a zones on abans no hi era.